Podcast C2, català.cat, episodi 53è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Benvolguts oients. Com que s'acosta l'examen de C2 i força persones ens han preguntat per privat en què consistia i quan durava, hem valorat que pagava la pena fer una sessió dedicada a detallar-vos les tasques que haureu de fer el dia de la prova i fer-vos alguns aclariments que evitaran sorpreses. Segurament els que sou alumnes del curs de c2català.cat ja teniu clar en què us trobareu el dia de l'examen, quantes àrees d'examen hi ha, què inclou cada àrea i com cal resoldre cadascuna de les tasques encomanades per treure una bona nota. Però els que no heu fet el curs, o l'heu fet, però voleu un repàs ràpid d'aquesta part, us pot anar bé escoltar el resum de tot el que haureu de fer el dia de l'examen. Repassem-ho tot. Hi ha 3 àrees d'examen: l'escrita, la d'ús de la llengua i l'oral. El temps de què disposareu per fer les 2 primeres àrees, l'escrita i la d'ús de la llengua, per tant, deixant de banda l'oral, és de 3 hores 30 minuts. Aquestes 3 hores 30 minuts no són seguides, hi ha 2 parts, en un petit descans entre una i l'altra. A la primera part, que dura 2 hores i mitja, haureu de fer 2 escrits, 2 dels 3 que hi ha en total. Els 2 escrits que haureu de fer en aquesta primera part són l'anomenat de transformació, que és un redactat d'unes 150-200 paraules, al qual hi hauríeu de dedicar uns 10 minuts per llegir els textos que us donaran i extreure'n les idees que vulgueu aprofitar pel vostre redactat i uns 45 minuts per fer la tasca, és a dir, per redactar el vostre escrit. I el segon escrit que haureu de fer, que és el llarg, és d'unes 350-400 paraules. I aquí hauríeu de dedicar aproximadament uns 20 minuts per llegir els textos i extreure'n allò que voleu aprofitar i 1 hora i quart per redactar el vostre escrit. Després d'això vindria un descans i començaria, després d'aquest descans, la segona part. En aquesta segona part, que dura 1 hora 45 minuts, haureu de fer el tercer escrit, un escrit argumentatiu, que és de 300 paraules. I per fer-lo teniu 1 hora. En aquest escrit no haureu de dedicar gaire temps a llegir el que us donaran perquè la lectura és ràpida. Haureu de triar entre 2 màximes, que són curtes, d'unes 2 línies com a molt, i més aviat el temps l'haureu de dedicar a sospesar quina de les 2 màximes us convé més d'agafar, de quina en sabreu treure més profit, donar més arguments a favor o en contra. Un cop us hàgiu decidit, haureu de fer el redactat de 300 paraules. Ja hem dit que tindreu 1 hora per fer-lo. I quan hàgiu acabat aquest escrit, passaríeu a fer la part d'ús de la llengua. Aquesta part, que l'hauríeu de resoldre en uns 45 minuts, conté 3 exercicis. El primer, haureu d'omplir uns espais buits, 20 espais buits, perquè en resulti un text cohesionat i correcte. És un exercici bàsicament de gramàtica. Haureu de posar, per exemple, potser algun per què, i haureu de decidir si va junt o separat, haureu de posar potser algun pronom, i haureu de decidir si és els i o els, o un què àton, o un què tònic, o un què en preposició o sense, conjuncions causals o connectors diversos. Al cap i a la fi és que quan es llegeixi l'escrit, un cop aquests 20 espais ja siguin complets, en resulti un text comprensible, cohesionat i, insisteixo, correcte. Després d'aquest exercici en ve un altre, que és el de la paraula única.
que de ben segur que els que ens seguiu a Instagram coneixeu aquest tipus d'exercici, perquè cada setmana des de c2català.cat us proposem diferents paraules perquè practiqueu. Aquest exercici consisteix a trobar una paraula que pel seu significat encaixi en 3 oracions diferents. I quantes paraules haureu de trobar? Doncs 15. Aquest exercici té 15 paraules úniques. I l'últim exercici, el tercer, és un exercici de trobar la paraula no correcta. Aquest exercici també l'oferim molt sovint a Instagram, des de c2català.cat, i consisteix a detectar quina és la paraula de les que us ofereixen que no s'ajusta al context d'una oració que us donaran. I també haureu de trobar 15 paraules no correctes. Per tant, 20 espais buits, 15 paraules úniques, 15 paraules no correctes. I aquí acabaríeu una part important de l'examen. Què més hauríeu de saber d'aquesta part? Doncs sí, que per dur a terme les tasques us donaran 2 quaderns, un d'examen i un de respostes. En el d'examen hi trobareu les instruccions generals, és a dir, com funciona la prova, de quin temps disposeu, quines tasques haureu de fer, els textos dels quals haureu d'extreure informació, dels quals haureu de partir per elaborar el vostre escrit, etc. I en el quadern de respostes és on haureu d'escriure els vostres textos i ho haureu de fer al requadre assignat a cada tasca i vigileu, perquè si ho feu en un altre full no es corregeix, no ho corregirem. Dins del mateix quadern heu de saber que hi ha pàgines en blanc per fer-hi esquemes i esborranys que nosaltres no corregim ni mirem. Bé, i ja està. I un cop fetes les 2 àrees escrita i la d'ús de la llengua, us quedaria per fer la part oral, l'àrea oral. Aquesta part pot ser que la feu el mateix dia, a la tarda, o bé un altre dia, i segurament us ho diran en acabar l'examen escrit. Què hem de saber de la part oral? De la part oral hem de saber que també us donaran uns textos dels quals haureu d'extreure informació per preparar-vos en 30 minuts el vostre discurs oral, és a dir, un monòleg de 8 minuts aproximadament. I en acabat, quan hàgiu fet aquest monòleg, haureu de respondre un parell o 3 de preguntes que us farem als examinadors. A les respostes s'hi dediquen uns 2 o 3 minuts. Per tant, les respostes han de ser curtes, però han d'anar més enllà del sí o del no. Hi ha d'haver alguna informació sòlida, de pes. Si us neguiteja molt aquesta part, ja sabeu que oferim un simulacre de la situació que viureu quan us examineu d'aquesta àrea. La reproduïm pas a pas, aquesta situació, des de la rebuda d'informació, passant per la preparació del monòleg en 30 minuts, per acabar fent el monòleg i responent les preguntes que us farem als examinadors. I finalment, rebreu una retroacció dels examinadors argumentant-vos què heu fet bé, què no heu fet bé i també us donaran una sèrie de consells per fer una bona presentació oral. I també podreu fer preguntes als examinadors de qualsevol dubte que tingueu. Esperem que aquest breu resum us serveixi per tenir controlat tot el que haureu de fer el dia de la prova. I si us ha servit, seguiu-nos a YouTube, a Spotify, a Instagram. I per acabar, des de c2català.cat us volem desitjar encert i sort. Ànims i fins aviat!